Es posa en vaga de fam és que ha arribat al límit. Estic 2 mesos sense llum i sense aigua, no puc donar-los a menjar als meus fills, jo cobre 426 euros de subsidi i ne pague 400 de piso. Ahir a les 9 del matí va decidir no menjar més perquè els seus fills tenen problemes oculars i no els pot ajudar. No puc treure-les unes ulleres d'una òptica i està quedant-se ceguet el xiquet en 9 anyets i tinc que agarrar-me on siga. Mis hijos no quieren entrar en casa escasamente para poder comer, nos ayuda Caritas, amigos, lo que pueden. L'any passat l'Ajuntament els va ajudar proporcionant-los un pis i feina per 6 mesos, però tornen a estar al límit. Ell té 10 anys d'experiència com a pintor. El seu company de vaga de fam ha estat 29 anys encarregat en una coneguda empresa de pintura. Estic pensant una mantenció a la meva dona de 365 i jo cobré el subsidi 426. Entonces jo, si li passa això, què menjo jo? Veïns i comerciants de la zona els estan ajudant en estos moments de vaga, però necessiten molt més. No pedimos ayudas de ninguna clase, simplemente un trabajo digno.